El vent ha deixat importants danys en Alzira tant en la nit passada com en el dia d'avui. Hem patit vents de hasta 90 km per hora. Això ha suposat que al llarg de la nit els operaris de Fobasa han tingut que estar molt atents al moviment dels contenedors, que s'han mogut d'una manera important, ja que volaven com si foren papers de fumar. Ja este matí, al despuntar el dia, els operaris de l'empresa Actua han tingut que estar tot el dia retirant branques, arbres caiguts per forts vents. També han succeït al llarg del dia ratxes de vents importants de més de 70 km per hora. Des de la regidoria de serveis urbans estem avaluant els danys, ja que fins al moment tenim 2 fanals caiguts per lo que és el carrer de la Unió, un mal important en el que és el sostre del trinquet municipal, que s'ha quedat pràcticament al descobert, i també altres danys en edificis de propietat municipal. Com a regidor de serveis urbans, vull agrair als operaris de Fobasa i als d'Actua, al mestre de la brigada d'obres i també als electricistes municipals i als tècnics del Departament de Serveis Urbans el seu treball que han fet avui, ja que ha sigut una nit important i un dia especial, perquè les ratxes de vent han sigut també molt fortes, com dia de més de 70 km per hora en el que ha sigut al llarg del dia. Només me queda que donar les gràcies a tots els treballadors que en un dia tan important com este són els que mantenen Alzira neta de rames, Alzira neta de fulles, també a la brigada d'obres i als treballadors de la brigada d'electricistes. A ells, com sempre, gràcies. Es deguem molt perquè són aquestes persones les que cuiden la ciutat i sobretot en dies d'emergència com avui, els que ens cuiden a tots nosaltres.